Bona nit. Alcalde president don Ernesto San Juan Martínez, Corporació Municipal, alcaldes pedanios del Mareny, Brosquil i Far de Cullera, teniente del puesto principal de la Guàrdia Civil de Cullera, brigada del puesto principal de la Guàrdia Civil de Cullera, inspector jefe de la policia local, representants d'associacions culturals de Cullera, homenatgeats i amics que avui ens acompanyeu, bona nit a tots i benvingut a l'acte d'atorgament des d'instintius 9 d'octubre 2014. Els ajuntaments han de tindre també entre els seus objectius la missió de velar per record i reconeixement de totes aquelles persones o entitats insígnies que destaquen o hagin destacat en qualsevol camp en algun moment de la seva vida o trajectòria vinculades a la nostra ciutat. I per això, l'any passat, el ple de l'Ajuntament, a proposta d'esta alcaldia presidència, va instituir els distintius 9 d'octubre amb l'objectiu de reconèixer, distingir i premiar públicament aquelles persones físiques o jurídiques, ja siguin de naturalesa pública o privada, que des d'un àmbit personal, professional, social, institucional, cultural, artístic, esportiu, etc., destacaren al llarg dels anys. Atès que en el punt segon d'aquest acord plenari s'estipulava que aquests distintius s'otorgarien anualment pel ple de l'Ajuntament en sessió extraordinària en què sols constaria aquest punt en l'ordre del dia. A proposta de l'alcaldia presidència, el passat 30 de setembre, en ple en sessió extraordinària, es va acordar per unanimitat l'adopció del següent acord. Primer, atorgar en aquesta segona edició els distintius 9 d'octubre a les següents persones. Don Francesc Giner Pere Pérez, cronista de la ciutat i fill adoptiu de Cullera a títol pòstum per més de 50 anys dedicats a l'estudi i divulgació de la nostra història amb nombroses publicacions. I a don Salvador Gascón Ortega, per la seva brillant trajectòria professional en el món de la restauració i la seva contribució des d'aquest camp a la promoció del turisme de la nostra ciutat i de la comunitat valenciana. A més, per la seva trajectòria personal, social i esportiva en la que ha destacat la gran passió pel motociclisme. Francesc Giner Pere Pérez. Francesc Giner va néixer a Tavernes de la Valldigna un 7 de març de 1924, tot i que va passar la major part de la seva vida a la nostra ciutat. En 1930 es trasllada a València, on va ingressar uns anys més tard en la Facultat de Filosofia i Lletres i va ser bibliotecari de les joventuts de l'Orrat Penat d'aquella època, fixant en 1947 definitivament la seva residència a Cullera, on regentaria el conegut Molí de Giner, Molí Arrosser, patrimoni de la seva família. Al desembre de 1958, Francesc Giner accedia a la presidència del Centre Cullerenc de Cullera, fundat el 21 de gener d'aquest any amb Antonio Bru Rico i Alfredo Is Català, institució molt avançada per a l'època, que mantenia contactes amb les èlits intel·lectuals de València i comarques i que en els seus primers anys va tindre una activitat frenètica on l'interès pel passat, pel patrimoni històric, per l'arqueologia, per l'art, per la cultura, per l'excursionisme o pel terme municipal va reunir al voltant d'ell a moltes persones amb gran preocupació per l'esdeveniment històric de la nostra ciutat, sent un gran impulsor des d'este centre cullerenc de la creació de la Casa de la Cultura que finalment es faria realitat en 1973. Mesos després, el 29 d'abril de 1959, l'Ajuntament de Cullera el nomenava cronista oficial de la ciutat i des de llavors comença a escriure articles en el programa oficial de festes de Cullera, quasi de manera ininterrompuda, amb l'excepció de 1991, així com a fer estudis, treballs, investigacions sobre la nostra localitat. Eixe mateix any, Francesc Giner és elegit també director per Cullera del Centre de Cultura Valenciana, secretari de la Junta Patronat del Santuari de la Mare de Déu del Castell fins a 1989 i vocal de la Junta de Govern de la Biblioteca Municipal del carrer Cervantes fins a 1973, quan passaria a ser vocal de la llavors Junta de Govern de la Casa de la Cultura fins a 1991. El seu primer article en el llibre de festes es va titular L'Alboraia,
tractava sobre toponímia local i la relació de Jaume I i Cullera, temes que desenvoluparia extensament en posteriors estudis. Anava firmat com a president del Centre Cullerenc de Cullera i estava escrit en valencià, llengua vernacla que utilitzaria majoritàriament des del principi en els seus estudis i treballs, prova de la seva estima per la nostra llengua. En 1960 és el primer article del llibre de festes firmat com a cronista, que duia per títol Cullaire, i tractava sobre l'etimologia de la nostra població, convertint-se la toponímia, com s'ha esmentat abans, en una de les seues línies de treball més importants. Així, en 1963, obté el Premi de la Societat de Geografia Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans pel treball Topònims de Cullera. I el fet de ser un pioner valencià en l'estudi d'esta matèria va fer que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Universitat de València li rendiren un homenatge en l'any 2008. Des d'aquells anys, al llarg de mig segle, Francesc Giner va desenvolupar la investigació històrica de Cullera amb nombrosos estudis i treballs en forma de llibres i articles de gran qualitat, basats en hores i hores en arxius i biblioteques. La Mare de Déu, el castell de Cullera, el patrimoni històric local, els fills il·lustres, els carrers i els barris de Cullera, les ermites, les festes, les tradicions i la religiositat popular, els pintors locals més coneguts, les germanies, el més destacat de l'època medieval i foral de Cullera han ocupat pàgines i pàgines als programes de festes, revistes, llibres i diferents mitjans de comunicació fins al final de la seva vida. I per això podem considerar-lo com un gran historiador, l'historiador de Cullera per excel·lència. Per tot això, el ple de l'Ajuntament de Cullera el va honrar per unanimitat amb una singular distinció, el recuperat en 1987 escut heràldic de la ciutat de Cullera en or, com a reconeixement exprés de la Corporació Municipal per seus treballs i preocupacions en la investigació, estudis i informes com a cronista oficial. I en 1993 el nomenava fill adoptiu de Cullera. La seva bibliografia, composta per llibres, articles i col·laboracions variades, és molt extensa i, a banda de les obres i treballs assenyalats abans, podríem destacar com a més significatives de la seva obra els totals de la població de Cullera, de 1971, apèndix a la història de Cullera d'Andrés Piles i Bars, 1972, la Mare de Déu del Castell, 1976, el escudo de la ciutat de Cullera, 1986, Cullera, 1991, guia turística editada per Everest, La mata de Jonc de 1998, etc. Desgraciadament, un 27 de juliol del present any, a l'edat de 90 anys, Francesc Giner es deixà per a sempre, quedant un llegat cultural de valor incalculable per a tots els veïns de la nostra ciutat. Després de conèixer millor la llavor del premiat, el senyor alcalde president, don Ernesto San Juan, farà entrega del distintiu 9 d'octubre i diploma acreditatiu a títol pòstum a la senyora Gemma Giner Arteseros, filla de Francesc Giner Pere Pérez. Continuem l'acte per saber de Salvador Gascón Ortega. Salvador Gascón Ortega va néixer a Tavernes de la Valldigna el 22 d'agost de 1946 i a l'edat de 3 anys, tota la seva família, pares i dos germans, es trasllada a Cullera en busca de feina on ha viscut sempre. Els seus pares lloguen una granja d'ànecs, cita a la vorera de l'Estany, en una zona pràcticament salvatge que netegen i adecuen, convertir-la en un bar on començarien a fer paelles i poc després llises de les que arribarien a utilitzar 1.000 quilos en un dia, fins a l'estat actual. Salvador Gascón, que sempre ha dit que netejant amb un pal de fregar el bar va entrar en la cuina,
Al tornar de la mili als 19 anys, a petició dels seus pares, es col·loca al front del negoci familiar amb el seu suport, començant així un desenvolupament amb el seu esforç i dedicació plena fins a arribar al que avui és Casa Salvador, un dels restaurants amb més solera i prestigi de la Comunitat Valenciana, que en els seus 64 anys de vida, des d'aquell 10 d'abril de 1950, no ha tancat mai i continua com a un negoci familiar, ara amb els seus fills i altres membres de la família. En aquesta trajectòria professional destaca la seva utilització de l'arròs com a producte típic de la Comunitat Valenciana, per qual és mundialment famós i ha plasmat en dos llibres. El primer, anomenat Arroces Valencianos, que faria amb el patrocini d'un grup de persones, i un segon llibre, donat el gran èxit del primer, amb el títol Los mejores arroces de la Comunitat Valenciana, que ha sigut també un gran èxit. Reconegut per les seues especialitats en la cuina tradicional valenciana, que va voler compartir en aquests dos llibres, col·labora amb alguns projectes de la Diputació de València i és membre de les més importants associacions de turisme de la província de València i president de la Federació d'Empresaris d'Hostaleria de València i Província. Junta amb altres companys de professió, comença fa molts anys quan València i la Comunitat Valenciana apenes destacaven en el panorama turístic espanyol una enorme i costosa labor econòmica de donar a conèixer l'oferta gastronòmica i turística de València per diferents punts de la geografia espanyola: Bilbao, Àlaba, Sant Sebastià, Salamanca, Valladolid, etc. Així com després, amb el mateix fi, fora d'Espanya, a Milà, Nova York, Buenos Aires, etc. Desenvolupant jornades gastronòmiques d'arròs de la Comunitat Valenciana. Tot aquest treball s'ha vist recompensat amb l'obtenció dels principals guardons i reconeixements que li han otorgat les institucions de la nostra comunitat i d'Espanya, entre els que destaquen el Premi Nacional de Gastronomia Tradicional Lola Torres, la Medalla d'Or al Mèrit Turístic Nacional, el Premi Cabanilles de Turisme per la seva trajectòria i contribució al coneixement i difusió del turisme de la Comunitat Valenciana, Placa d'Argent al Turisme de la Diputació de València, el Premi al Turisme de la Cambra de Comerç de València, Medalla d'Argent a la millor carta de vins d'Espanya, Diploma d'Honor al Turisme de la Generalitat Valenciana, la Medalla d'Or de l'Arròs per la seva promoció otorgada al seu primer congrés mundial, el certificat ISO 9001 al nostre país en l'any 2006, la Q de Qualitat Turística i una llarga llista de més premis i diplomes i mencions. Així mateix, ha sigut i continua sent president del jurat de nombrosos concursos d'arròs, tant a la Comunitat Valenciana, en poblacions com Sueca, Xàtiva, Dénia, Llíria, Llutxent, etc., com fora d'ella. Salvador Gascón ha seguit sempre des dels seus començaments en el món de la restauració la seva pròpia línia de treball, i la seva cuina és reconeguda mundialment per allò més important: la qualitat del producte amb el que treballa i el caràcter tradicional de la seva elaboració. No obstant tot això, Salvador Gascón és més que el món de la cuina. I la seva vida ha tingut, junt a la seva família, una altra passió en la que ha sigut també figura destacada: el motociclisme. Des de molt xicotet, amb 7 o 8 anys, arrastrava ja les motos dels clients del seu restaurant i pujava en elles. I com a anècdota, anys més tard, amb una moto Ossa 125, va perdre de camí a casa el remolc que portava el seu avi dalt. El seu pare li dia que no fora motorista, que era perillós, però ell li faria cas a mitges. Mai va córrer en la seva joventut professionalment, excepte en una carrera en 1973 d'enduro. Però, per dir-ho d'alguna manera, mai baixarà de la moto, perquè la seva labor i dedicació en aquest esport i la seva difusió serien decisives en el seu futur, destacant per allò que significa la seva ajuda a tots els joves promeses que no tenien mitjans econòmics per a desenvolupar la seva carrera. El primer pas va ser fundar amb uns amics el Motoclub Cullera quan tenia 17 anys. Motoclub que durant quasi 20 anys seria el millor d'Espanya i arribar a tindre 1.700 socis. Ha sigut també president de la Federació Valenciana de Motociclisme durant 27 anys, fins al 2011, i 12 anys vicepresident de la Federació Espanyola, deixant els càrrecs per motius professionals al no poder traslladar-se a Madrid en el món de la restauració. En moltes ocasions, la seva aportació econòmica ha sigut decisiva al llarg d'aquests anys per a cobrir pressupostos o portar endavant projectes, per la qual cosa podem dir sense dubte que al tancar aquesta etapa de la seva vida dedicada a les motos, el motociclisme valencià ha perdut el seu patriarca. El seu gran objectiu a entrar
en la Federació Valenciana de Motociclisme va ser la construcció en la nostra comunitat d'un circuit professional presentat el primer projecte en 1973. Circuit que després de moltes dificultats de tot tipus, diversos projectes i canvis d'ubicació, Cullera, Alzira, Tavernes, Guadassuar, Benidorm, etc., s'inaugurà en Xest en 1999, on la Generalitat Valenciana tenia terrenys. A la nostra ciutat va promoure dos campionats d'Europa de supermotar i diversos de trial, així com diverses carreres internacionals i campionats d'Espanya de motocross, trial i dos velocitats cada any. I en 1990, el primer campionat del món de supercross, per primera vegada a Espanya. Com a reconeixement i dedicació, la Federació Espanyola li va otorgar la medalla d'or al mèrit esportiu, sent l'única concedida a una persona que no ha sigut pilot professional, i la Federació Valenciana la medalla d'or de la Comunitat Valenciana. Lluitador i treballador incansable, Salvador Gascón sempre ha tingut l'objectiu d'intentar ser el millor en tot allò que feia. Objectiu que ha dedicat tota la seva vida i que té pendent plasmar en unes memòries. A continuació, i no per menys importància, l'alcalde president farà entrega també del distintiu 9 d'octubre i diploma actiu al senyor Salvador Gascó Ortega. La regidora delegada de protocol també entrega a la seva senyora un ramell de flors. I seguidament... I a continuació estem ansiosos per escoltar unes paraules dels premiats. Seguidament, la senyoreta Rosa Sánchez Giner, neta de Francesc Giner, es dirigirà unes paraules en nom de la seva família. Primer de tot, moltes gràcies a la Corporació Municipal per este guardó. Bona nit a tots, als presents i als absents, molts especialment a la família, a la seva muller, al seu nebot Alfons Cucó i altres amics com Pere Maria Orts i Bosch, Juanito Fuster, Fermí Cortés, Vicent Ventura, Francesc de Paula Burguera, Sánchez Guarner, Eduard Sarrió i un llarg etcètera. Jo em vaig trobar amb un avi diferent. Quan tornava de l'escola tenia un professor a casa que sabia de tot i com que les classes eren en valencià, aleshores m'explicava coneixement del medi, valencià, anglès, llegia els llibres amb ell, l'Odissea, el Quijote, un dels seus predilectes, el mu de la campana de Josep Lozano. Després em vaig assabentar d'on venien tots els seus coneixements. Podríem dir de la quantitat industrial de llibres que havia llegit, de la seva biblioteca i de la Casa de la Cultura, vora de 1.000 volums, la qual cosa m'horroritzava perquè era menuda i pensava altres coses. Vaig saber prompte el que era la toponímia, l'arqueologia, l'art, lo important que era la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra història. Em va parlar molt dels nostres escriptors, de Josep Pla, de Salvador Espriu, de Joan Martorell, de Fuster, d'Ausias Marc, i un punt a part serien Cervantes, Homer, Dostoyevsky, los José Luis de Villalonga. Tant que li agradava anar a l'Arxiu del Regne i del Patriarca a investigar, i documentació que li enviaven de l'Arxiu d'Índies, de cartes amb amics. Després escrivia aquestes coses inèdites. Així és com vaig dir el llibre de l'Arxiu Municipal, l'Arxiu Històric Municipal amb Jesús Mialmanzo. I és clar, el més volgut per a ell, el llibre de la Mare de Déu, Estudi Històric Artístic, i altres tants d'arqueologia, la recuperació de l'escut de la ciutat, etc. Últimament he descobert la col·laboració a l'Onomàstic en Català de Joan Coromines, sobre la toponímia del nostre país, on col·laborà en la part de Cullera i de Tavernes.
Per a mi, el més interessant és el llibre dels cronistes, on escrivia a modus de diari i on he descobert un altre avi, els seus pensaments, els costums de Cullera, les festes, els aconteixements. Pot ser els meus estudis començaren per l'interès per les matemàtiques, però en el fons és l'amor a l'arquitectura que m'inculcà, als edificis antics com l'Ajuntament, la Casa de l'Ensenyança i la Casa de Palomes, els quals salvà, també per edificis modernistes de la ciutat de València i de Barcelona, les catedrals gòtiques que estimava tant. També valorava molts dels taulells valencians antics, els socarrats, la ceràmica valenciana, els balls típics. Una persona definitivament despegada del món al qual vivim, recluït a la seva biblioteca, a casa i també a la Casa de la Cultura, sempre en contacte amb els estudiants de Cullera. Tot això per intentar sempre guardar el patrimoni de la vila de Cullera, el castell, la Mare de Déu, els noms dels carrers i tantes altres coses. Bona nit a tots i moltes gràcies per la seva presència. A continuació, demanem unes paraules de Salvador Gascó. Bona nit a tots. Senyor alcalde, autoritats, senyor de l'Estat Civil, jefe de policia, senyor Brigà, senyor president de la Federació Motociclisme, concejals, concejales, senyores i senyors, bona nit a tots. Em sent enormement encantat i satisfet del premi que m'acaba de donar en aquest moment. Jo sóc una persona que ha intentat sempre fer moltes coses, fer-les bé, i mon pare i ma mare em van ensenyar en que la gent té que ser treballadora, valenta i honrar. Aquestes formes jo les vaig agarrar prompte, vaig procurar fer el que mon pare i ma mare em diuen, i ara quan me'n recorde, quan vam a la Guerra d'Estany, jo tenia 4 anys que vaig a fer, me'n recorde que anàvem en un carro i una queta blanca i no n'hi havia camí, no n'hi havia llum, no hi havia telèfon, no hi havia àudio, no hi havia res. Entonces, ma mare passava les nits plorant perquè no podia suportar aquella soledat, allà tenia por a tot. Mon pare li va prometre antes d'anar que mai eixiria ningú un dia ni a caçar ni a pescar, perquè no tinguera que dir-li-ho encara, perquè m'ha de dir, el primer dia que em deixes a sol me'n vaig a casa. Entonces, mon pare mai ho va fer. Entonces, mos criàrem la família, és que érem tres, treballant moltíssim, cada dia quan acabem de treballar, mon pare agarrava un poal d'aigua fregant en terra i un altre, tu quina part vols, esta o esta? Jo triava i així anàvem tots els dies fent la neteja i fent tot i de la meva mare, que anàvem a cansar sempre. D'ells començàvem a posar una barra de madera en una tapaura de màrmol i ell la feia de barra. Llavors començàvem a la llissa, que la gent volia venir a menjar llissa, algun arròs, i venia algú i venia amb xicons, que era de despedida soltero o boda, pues portàvem els pollastres, els matàvem i fèiem una paella, i bueno, i així ens començava cada Salvador, poquet a poquet. Jo no sé si hi ha tantes que a mi m'ha agradat sempre anar al cap de les coses, no m'agrada mai ser de mig per carrera. Entonces, jo em preocupava de que les coses anaven cada dia millor, o venim un poc més, quan vaig anar a la mili, quan vaig anar a la mili, que vaig anar de 9 anys, mon pare em va dir, de ara endavant, nosaltres fem tu i nosaltres fem el que tu digues, però tu, controlat per nosaltres, clar, porta sol la teva forma i el teu aire. I això vaig fer. Entonces, en totes les coses que m'ha procurat, sempre he volgut anar el primer, no m'ha anat darrere. Perquè jo dic el mateix en les motos, el segon és el primer que perd. O vas el primer o estàs perdent. Entonces, tota la meva vida ha sigut un esforç perquè això passarà així. En tots els puestos que tindré un gran equip perquè funcionés. Jo m'ha tingut un apoio molt gran de la meva família tota la meva vida. Ara jo vull donar un aplauso fort per ma mare, mon pare i la meva germana, que va morir fa 2 anys. Gràcies.
Entonces, ells hem estat al meu costat, jo he fet moltes coses, me n'anava molts dies, anava de matí a València per la Prova València, i ells m'aguantaven tot. I hi ha una sofridora més gran encara que la meva dona, que la meva dona m'ha aguantat tot, en esta vida, tot. I bueno, estic encantat amb ella, els meus fills m'han ajudat tots, però la meva dona ha sigut una màrtir de mi sempre. I ho vull agrair-li en este acte ara. Després, parlant del tema de les motos, ahí està, que ha sigut el meu secretari tota la vida, Carmelo Fernández, que era director de banc i que l'operació no funcionava com jo volia, del carrer de la Pau, director d'un banc important. Li vaig dir, Carmelo, perquè no deixes el banc i tens de mirar la federació? Demà. I he estat amb mi 27 o 28 anys. Era molt de confiança, també ens capellàvem a voltes, però penso que tota la gent que ha treballat de mi, perquè una persona sola no és ningú. Necessita un equip de gent competent, que l'apoya, que el conega, que es fie de tu i que les coses la pleguen a bon puesto i a bon fi. Entonces, jo volia dir dues paraules, però estic entrant en un muntó. Entonces, jo tornaré a donar les gràcies a tots, a la gent que m'ha ajudat tota la vida, que ha estat amb mi, a la gent que jo he tingut de col·laborador, que ha sigut fantàstica, i moltes gràcies a l'Ajuntament de Cullera, perquè jo penso i dic que la vaca no és de donde nace, és de donde pase. I jo, de fet, Cullera i València, en tot el món, per tots els puestos, tota la vida. Entonces, jo vaig néixer a Santa Dana, però Santa Dana és un altre despassat. Soc cullerot i a molta honra. Gràcies a tots. Finalment, dono pas al senyor alcalde president, don Ernesto San Juan, per a que les seues paraules clausure l'acte que avui ens ha reunit. Molt bona nit a tots. Gràcies per estar ací i apoyar un acte que va ser l'any passat, quan ho vaig proposar a la corporació. La corporació així no ho va acceptar. Crec que ha sigut un acert ja l'any passat, en la seva primera edició, i com no, en esta segon torna a reiterar-se l'aprecit i el carinyo a les persones que proposem des de l'Ajuntament i l'apoyo que la societat de Cullera dona als premiats en aquesta segona edició. Jo tinc que dir que per mi ha sigut un honor. Un honor el que avui puguem estar ací, per desgràcia, no don Francisco Giner Pere Pérez, perquè si no arriba a faltar haver estat ell avui ací al meu costat, perquè ell era la meva idea ja enguany de proposar-lo. Però bueno, l'edat no perdona, les circumstàncies, i encara que sigui a títol pòstum, crec que era una distinció molt, molt merescuda. Està així molt ben representat per la seva filla, per Gemma, per la seva neta Rosa, i els seus familiars i amics. I vaig a parlar una miqueta, primer de don Francisco. Jo vaig entrar a la primera legislatura el 87-91. I bueno, dins de lo que les delegacions que em tocaven, pues també vàrem crear en aquell moment la Fundació del Patrimoni Històric de Cullera. I en aquell moment jo ja vaig dir i vaig a replegar les opinions, perquè encara era molt jove, i em digueren, don Francisco és la millor persona que podràs tindre al teu costat en esta fundació. Va ser l'acert més gran que vaig fer jo en aquell moment. Primer, per fer cas a persones que sabien més que jo. I segon, per el desenvolupament que va fer al meu costat i en la Fundació, en la qual, quan proposàvem alguna cosa des de l'Ajuntament, l'únic que teníem sempre era apoyo, i si tenia que dir alguna cosa que poguera millorar-ho, ens donava a cada volta una lliçó de patrimoni, de cultura, i ens donava una lliçó d'un home estudiós. Jo no puc millorar el que ja Aurora ha dit en el seu currículum, però sí que tinc que dir que ell se tracta personal i sobretot les persones que l'han pogut tractar, podem dir que ha sigut una persona extraordinària, estudiosa i sobretot, mira que ho ha dit antes Salvador, que avui els dos homenatgeats
Els dos no han nascut en Cullera. Don Francisco no ha nascut en Cullera i ha sigut una de les persones més estudioses que han tingut en Cullera i la seva història. Però bueno, això es tenia que recompensar. Tot aquesta llavor que ell va fer està ahí. N'hi ha un legat històric. I aquest legat és la seva filla el que el té. Ja pensarà on creu que estarà millor per la seva conservació. Per part de l'Ajuntament seria un honor poder-lo arreplegar i que quedara en l'arxiu històric de la nostra població. Però és una decisió de la família. Però així ni tot m'ha atrevit a demanar-ho. Perquè aquest patrimoni l'han de saber, l'ha de poder veure i estudiar tots els cullerots, totes les persones de cultura de la nostra ciutat o de fora, si volen vindre, a estudiar-lo. La seva preparació i el seu estudi i la seva escritura i els seus llibres que va publicar. Encara que estiguin publicats, n'hi ha moltíssima gent que no ho sap. Però en el moment que tinguin el seu lloc reservat en l'arxiu històric i el puguen veure tots, es començaran a saber de la gran personalitat cultural que teníem en Cullera. Cronista oficial, fill adoptiu de la ciutat i ara distinció 9 d'octubre a un gran valencià. Per tant, jo, Gemma, l'enhorabona, per mi ha sigut un honor proposar-ho i ho tinc que dir que ha sigut per unanimitat de la Corporació Municipal, sense ninguna excepció, i a més añadint tots el valor cultural i la gran persona que era don Francisco Giner Pere Pere. Moltes gràcies. I què han de dir de Salvador? Altre senyor que no ha nascut en Cullera i ha portat Cullera en el seu cor, sempre, contínuament. Jo recordo que de molt jovenet, ja pues, com a tots ens agradava el tema de les motos, pues, anàvem a les carreres que organitzava. Han sigut de les millors carreres que es feien en tota la comunitat valenciana i possiblement d'Espanya. I això que es començaren fent-les en aquestes carreres en els circuits urbans, per dins de les poblacions. Bueno, allò era la festa més gran que es feia en Cullera en aquells moments. En tot un any, tots esperant que es fera aquesta carrera, perquè, a més, els cullerots no el vèiem en la televisió, sinó era en directe veure els campions del món en la nostra ciutat. I tot això era per l'empenyo que Salvador li donava sempre al seu treball, a la seva afició. Però jo recordo també que tots pensàvem, Salvador, vèiem pegant unes voltetes de reconeixement als pilotos. Ah, però quan Salvador agarrava la seva moto i ella solet es pegava la volta a tot el circuit, era un clamor, tots fent-li aplauso a Salvador Gascó. Perquè era l'alma mater de que poguérem fer aquestes proves a cinc Cullera. Si no haguéssim per ell, possiblement no sabrem fer. Però gràcies que han tingut a Salvador, pues en la història costa que aquestes grans proves, i sobretot en circuits urbans, s'han fet en Cullera. I que han vingut grans campions, els millors del món, han tingut a cinc Cullera. Però també recorde que ja un poquitiu més major i en la primera etapa d'entrar jo ja com a conseller en l'etapa 80-91, Cullera, pues anàrem a competir en els germanats que teníem en Le Bourget. Eren quatre poblacions, un africà, un americà, Le Bourget i Cullera. Bueno, jo agarre també l'avió per desplaçar-me en companyia de l'equip que anava de Cullera a competir en la televisió de França i mira per on jo m'assente. I això que està en els assientos, les revistes. Ara, les revistes. I qui apareixia en els avions? Casa Salvador. Casa Salvador ha volat per tot el món. Casa Salvador ha sigut aquest nom de Casa Salvador. Però on està Casa Salvador? Allí estava Cullera. O sigui que gràcies a aquest empenyo de Salvador, ser el millor restaurant, ser el millor restaurador, fer el millor que es podia fer en la restauració, allí estava Salvador. Però, a més, jo no ho he conegut, però sí que és de veres, perquè m'ho han contat, que quan a principi es feien aquests viatges a les fires, pues Salvador agarrava el seu cuiner i ell i les paelles, i allà se n'anaven a fer paelles en totes les fires, promocionant
a Cullera. I això va ser els inicis de que Cullera es començara a sonar en el món turístic a base de bé. No perquè tenien platges, sinó perquè oferia moltes més coses. I poquet a poquet aquesta evolució ha fet que Cullera és el que és. Però aquests iniciadors, com a Segur Salvador en el món del turisme i de la gastronomia, ens han donat la categoria que tenim. Per tot això, mira que ahir s'han llegit que li han donat premis. Ah, i Cullera, quants premis li havia donat fins ara? Ningú. Ningú. Se ho mereix, jo crec que tots ja estem d'acord. A una feina ben feta, el seu poble té que reconèixer. Per tant, per mi, Salvador, ha sigut un honor, primer, poder proposar-te, igual que don Francisco Giner, la corporació en ple, aprovar-ho. Vull estar tu així i dic que aquest exemple que tu has donat al poble de Cullera que siga un exemple també pels joves de la nostra població. Que s'agarren, que treballen, que vulguin ser el número 1 i a través de ser el número 1 aconseguirem cada volta més coses per a la nostra població. L'enhorabona, Salvador, t'ho mereixes perquè Cullera tenia un deute en don Salvador Gascó. L'enhorabona. I ara, per a finalitzar, perquè aquestes són les commemoracions que fem del Dia del Poble Valencià, doncs ara escoltarem ja, per tancar l'acte, com no té que ser, l'himne de la nostra comunitat. A Espanya tots a una veu germans vingau i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor i les de pau. Yeah.
les arracades, ens les arracades, i les palmeres, palmeres. Reiterant el meu agraïment per estar així tots presents, bueno, ja una volta finalitzat, és un acte senzill, molt emotiu, i ara pues, anem a prendre un vídeo honor, així a la planta baixa. Moltes gràcies a tots.